La sobretaula de la font. El càncer es curarà. Sí. Estava bevent per dir-te una contundent que sí. Sí, Clar que sí. segur. Sí. I ara... Espera't, No sé de quant, no sé quant temps vista. Tu i jo ho veurem? No ho sé, no ho sé. Tu i jo estem vorejant els 40, estem allà a prop. No ho tornis a dir mai més, això en públic, Bueno, aviat. Sí. Estem a prop dels 40. Ho veurem tu i jo d'aquí 40 anys, o d'aquí 20, o d'aquí 50. Estem veient càncers que s'estan curant quan fa 10 anys que no es curaven. D'aquí 10 anys, alguns tumors que ara no estem curant es curaran? Deixa'm pensar que sí. Sí. És a dir, el canvi que hi ha hagut és espectacular. Si tu amb 10 anys ja ho has vist, que hi ha hagut molta... Exacte. Clar, d'aquí 20, no? Exacte. O d'aquí 30, o d'aquí 50. I jo he estat ara fora d'onda durant uns 6 mesos, m'he perdut moltes coses. És a dir, a vegades allò que surten, no, és que tal hospital ha aprovat aquesta molècula que sembla que tal... Però és que això és màrqueting perquè això és cada dia. Cada dia s'estan provant coses. D'aquí a que això veiem que funcionen, que tenen una aplicació en el nostre dia a dia, és una altra cosa, però descobriments aquests, recerca n'hi ha moltíssima. És que, això també hem parlat abans, és que gairebé, a veure, hi ha les malalties degeneratives o hi ha Alzheimer's, hi ha tot això que evidentment també... Però el top one... Però la resta és càncer. Sí. És que de tots els altres o els hem curat, o els hem frenat, o els hem paralitzat, no? Ens falta el càncer, sí. Es diagnostiquen més cada cop perquè es diagnostiquen millor, perquè vivim més i al final és una malaltia de gent gran, no? I altres malalties, doncs... I la persona aquella que diu és que el càncer no es cura perquè no volen, perquè els necessiten tenir pacients, que no sé què... Com passava amb la sida, passava... Decideixo no creure-m'ho. Hi ha molta gent dolenta a les farmacèutiques, sí, però hi ha gent dolenta a tot arreu i gent bona. I gent bona. Sí. I jo no em crec que la cura del càncer està dins d'un calaix d'aquella superfarmacèutica, no. La té allà guardada perquè vol que... No m'ho crec. A més, és una lògica estranya, perquè si una farmacèutica vol pacients de molts anys... Totalment. No? Li interessen d'altres tipus de malalties, diguem-ho així, que poden cronificar o que... Totalment. No? Si hi ha una farmacèutica que troba... Hem trobat la manera de paralitzar el càncer i que t'hagis de prendre aquesta pastilleta des d'ara fins que et moris. Aquesta persona viurà 40 anys totalment. I t'hauràs de prendre... Hòstia, qualsevol farmacèutica s'hi tira de cap. La lògica et fa pensar que si totes les farmacèutiques són aquest gegant que vol fer diners. Exacte. No. Hi ha interessos a la indústria naturalment. El rebeu vosaltres, també. Sí, la manera en com es dissenyen segons quins estudis, quins assajos, és a dir, la manera en com les farmacèutiques poden arribar a dissenyar un estudi per demostrar que aquest fàrmac és millor que l'altre. Llavors, a vegades això es tomba, no és que diguis aquest fàrmac s'ha aprovat perquè aquesta farmacèutica, tot i que ho ha fet malament, això ho estem posant, això no passa. No? Però hi ha interessos, clar que sí, però la cura contra el càncer existeix i no ens deixen posar-la, no. Però tu reps, doctora Giner, t'ha vingut a veure de tal a vendre't la seva quimio, a vendre't... Sí. Els oncòlegs rebem farmacèutiques i amb bastanta assiduïtat, no? El que passa que és una miqueta tonto, perquè jo ja sé el que em vens a vendre. Perquè jo ja em sé els estudis, perquè tinc uns protocols, perquè jo ja estic al dia. Hola, t'està agradant el capítol? T'agradaria que n'hi haguessin més? Tens ganes de contribuir amb aquest projecte? Doncs tot això ho pots fer de manera molt fàcil fent-te mecenes de La Sobretaula. La Sobretaula de la Font té una pàgina a la plataforma de micromecenatge Aixeta. L'enllaç et trobaràs a totes les xarxes socials. Entres a la pàgina, et fas un usuari i ja podràs subscriure't en alguna de les aportacions mensuals. És molt fàcil, ja veuràs. Amb la teva subscripció, doncs podrem fer que La Sobretaula de la Font se senti millor, es vegi més bé i arribi més gent. I ja està. Et deixo una altra vegada amb el capítol. Gràcies!
perquè al final, per molt que tu em venguis un fàrmac, jo si el meu òrgan regulatori no me'l deixa posar, per molt que tu... Vull dir, són molt poc Tu et deus al venguts. CatSalut Jo em dec, sí, exacte. Bueno, tu i els teus col·legues. Sí. O les farmacèutiques intrahospitalàries, que n'hi ha més o menys laxes, no? Val. Però a mi, per molt que em venguis un tractament que tal, si jo no tinc eines per posar-lo, no, és que mira, et regalo aquest boli, perquè ara ja no regalen ni bolis, pobrets meu. No. Vull dir, ha canviat molt. Un boli, no un pernil o unes vacances a Punta Jo Cana. no ho he rebut. Es veu que això existia. Ja, és que això es deia, no? Això es deia. Diuen que no, et poden facilitar segons quines coses, si et faciliten doncs el que realment nosaltres volem, no? Anar a congressos, anar a tal, per formar-te, però al final et poden pagar una inscripció d'un congrés que es parlarà de tots els fàrmacs, de tot. Vull dir que no és un interès... És a dir, l'interès que tens la farmacèutica, que tu tens amb ells i ells amb tu, és mutu. Llavors, a mi jo no em vendré per un... No, s'entén. Perquè no té cap mena de sentit. Però, clar, gràcies a la IA curarem el càncer. També és veritat. No? Això es diu, jo ho he sentit. Perdona per treure el tema de la intel·ligència artificial. Sabies que no em volia parlar, no? No, perquè he fet un màster. Ha sigut un màster... Em sembla que ho tinc apuntat per aquí, en algun lloc. Un màster de Big Data, intel·ligència artificial en salut. I com que ha sigut tan dur, ha sigut molt dur perquè... Ha sigut tan dur? Ha sigut dur. Ha sigut dur perquè era un màster molt tècnic, molt de programació, i he passat 2 anys programant quan jo el meu nivell és d'Excel, no? Llavors ha sigut dur amb això, però jo hi confio en la intel·ligència artificial totalment. És que em quedaré sense feina perquè... No m'ho crec. Bueno, el que dèiem abans, Sí. si podem combinar les eines d'una màquina, Totalment. que és el metge aquell que sap tanta cosa, Però és un borde acabat, i no? ho combines amb una persona com tu, sensible, no? Que sap Exacte, el ficar-se... prototip, no? No, totalment, una persona empàtica i tal. Al final, la IA és una eina que hem d'aplicar. No tard o d'hora, no, és que ja. No? Hem d'aplicar i t'ha de servir com això, com una eina més. Jo hi veig un paper claríssim. Però d'aquí arribar al que dèiem ara de la cura? Bueno, que pot interferir molt en aquest transcorregut que diem que la cura al càncer arribarà, clar que sí, i tindrà un paper. Clar, jo crec que té un paper, sobretot ara, molt clar, molt fàcil, que és en el diagnòstic precoç, no? I això ja s'està fent, poses imatges, entrenes, models, perquè et diagnostiqui, et reconegui quan un radiòleg especialitzat deixa de reconèixer, però que pot ser una eina terapèutica, informació que et pot donar, que tu al final se t'escapa, doncs clar que sí. En salut té molt sentit, perquè cada dia maneges moltes dades, moltíssimes, i aquestes dades s'han d'explotar. No? Jo cada dia poso moltíssima informació d'una sola persona, moltíssima. Però jo, com que la tinc desordenada, a l'ordinador, tal, no sé què, no sóc capaç d'unir la informació demogràfica amb la informació biològica, amb la informació radiològica... No, i el que fa ara la intel·ligència artificial és això. Totalment. Vull dir, no és intel·ligència així, sinó que el que fa és... té la capacitat de moure moltes dades a la vegada. Totalment. I jo ja et dic, soc optimista, intento ser optimista, i que la IA té un paper en la cura del càncer, doncs no ho sé, però en medicina sí, segur. La sobretaula de la font.